acompanyament i assessorament. Ja fa molts anys, soc de la primera jornada del Prospec. Vam començar 2 persones i avui en dia hi ha un reconeixement del Prospec i dels programes de l'Activa't arreu de Catalunya. És un projecte que té admiració arreu d'Espanya i ja hem començat les formacions de Prospec a nivell internacional i els facilitadors són tots de Catalunya. El millor record és quan ens fem trobades del Dia de la Salut Mental, que tornem a reviure experiències de Prospec arreu de Catalunya, i un que em va emocionar moltíssim era una persona que no sortia de casa i la seva mare em va vindre a felicitar perquè arrel del Prospec i dels camps havia tornat a sortir al carrer i actualment és voluntària de la Creu Roja. Aconseguir que les persones tinguin un projecte de vida és una tasca fonamental i molt enriquidora. Jo el recomano a tot arreu i estic treballant precisament aquesta tarda, tinc una reunió amb Sanitat, a veure si per una vegada el podem incorporar a la cartera de serveis. Acompanyament, coherència, respecte, ajuda a la no vulneració de drets i, en definitiva, per fer una societat una mica millor.